ho gaudiu molt, que si us plau poseu els telèfons mòbils en silenci, modo avió o el que calgui perquè no sonin, i agrair a la Judit, que és una alumna de FIP que ens ha vingut a fer un personatge que ens faltava, i ja està, que gaudiu molt, que us ho passeu molt bé, vosaltres també, i molta merda! Dia 1 de setembre de 1999. Estimat diari. Crec que sóc una bona persona. Crec que hi ha coses bones en tots nosaltres. Aquí estem, el primer dia de l'últim any d'institut. I molt important, a la gent que he conegut tota la meva vida i em pregunto, què sóc? Ric, molt, puta, llenya, bruixa, colors. Tercer any fent de capitana de les animadores i 8è any fent caure coses al terra i ser una autèntica mala puta. Què m'has dit, mitja merda? Ah, no res. Jo sé, ho seré, tot pot anar millor. Puc fer que tot vagi bé. Si un cop vam brillar, ara hi podem tornar. Podem ser molt millor. Ei, Marta. La Marta d'Enstoc, la meva millor amiga, des de P3. Té un gran cor, però amb això aquí no n'hi ha prou. Fem pel·li aquesta nit? Sí, porto les 3 cantades. He jugat la princesa promesa. Una altra vegada, però no te la saps de memòria, jo? Qui vols que et digui? M'encanten els finals feliços. Marta Doctor! Vehicle de transport pesat! Aquí tenim el germà bessó de la Tami, en Kurt Kelly, el quarterback. És el tio més llest de l'equip de futbol. Que seria com dir que és el barrufet més alt. Ei! Recull això, ara mateix. Perdona, estàs parlant amb mi? El meu germà, en Kurt, ha fet una pregunta. Què és el que creus que et dona dret a ficar-te amb la meva amiga? Mira't, ets un projecte de bella glòria, un futur assistent de gasolinera. Tens un braç, aquí. Estimat diari.
Heather i Heather. Potser no heu sentit el timbre. Esteu fent tard a classe. La Heather no es troba bé, l'estem ajudant. No sense el permís de direcció. Castigades tota la setmana. De fet, Miss Femi, totes quatre tenim permís de direcció. Som del comitè de l'anuari. Sí, veig que esteu totes a la llista. Va, afanyeu-vos i aneu cap on hagueu d'anar. Oh, quina falsificació tan bona. Qui ets tu? Verònica Solla, Mhm. necessito que em feu un favor. Quin favor. Deixeu que m'assegui amb vosaltres a l'hora de dinar. Només un cop. No cal ni que em parleu. Si la gent es pensa que em tolereu, potser em deixaran tranquil·la. Abans que em contesteu, també falsifico notes, permisos i informes del metge. I receptes? Perquè potser a mi m'he Calla, Heather. Perdona, Heather. No sembla una ningú petita i esquifida. Tens una bona estructura òssea. I una cara simètrica. Si et clavés un tallant de carn al centre del crani, tindria dues meitats exactes. Això és molt important. Clar que podries fer un canvi d'imatge. I ja saps que pot ser molt millor. Màscara i llavis ben pintats, quedaràs molt bé. Galtes de color, passa'm el pincell i rodó. Fem la seva figura. Si fem la seva D'acord? Aquí som un problema, les coses estan molt malament. No vull que em toquis, quin fàstic, em pots saber jo què vull fer. És una vida, no vull girar-me, i amb la Heather. Heather, i qui més Heather, i un pibon Heather. Verònica? Tot pot anar millor. Puc fer que no et faci res. Passejar per aquí amb un aspecte així. Oh, Déu és molt millor. Sé que potser em viuen, si parlem d'un viuen. Com que tot és millor. Estimat diari, ja han passat 3 setmanes des que em vaig fer amiga de les Heathers. Bé, amiga no seria ben bé la paraula. De fet, és més aviat com si les Heathers fossin companyes de feina i la feina fos ser popular i merdes d'aquestes. Ei, Verònica, Ei! m'agrada molt el look que portes últimament. Sí, bé, però sota de tot això sóc la mateixa de sempre. N'estàs segura? Mira, em sap greu haver-te deixat penjada el dia que vam quedar per veure la pel·li. He estat molt ocupada. M'entenc. Ara vas amb les Heathers i és molt més interessant. D'aquella manera. Verònica! Diu la Heather que moguis el cul cap a la cantina. Però ja... Està ella. Verònica! Necessito que escriguis una nota amb la lletra del Kurt Kelly. Necessites escriure sobre alguna cosa. Heather, acota't. Ei, bonica, últimament no deixo de pensar en nosaltres quan érem més petits.
Espero que puguis venir a la meva festa aquest cap de setmana. Et trobo a faltar. Posa petonets al costat de la signatura. Per qui és això? Recordes com el Curt i la Marta Donut sempre anaven junts? Bé, sí, a P5, tots anàvem junts. Però no tots ens feien petonets al pati. Déu meu, és veritat, me n'havia oblidat. El Curt va fer-li un petó a la Marta Donut. Quin fàstic. Perfecte. Eo, Curt! Amb aquesta no se sap mai. Estigues un amor i dóna-li aquesta nota a la Marta. Què? No! Es veu que últimament té unes regles molt fortes i necessita consell del meu ginecòleg. La Marta porta 12 anys penjada d'en Curt i això la matarà. Va, Heather, tu ets millor que tot això. Et passa alguna cosa? Tens dubtes o raó? T'hem acceptat, per què ara em toques els collons? Et fotria un cop de puny. Aquí, davant de tothom. Estic com d'humor, de fer un favor. Escolta, cony! No hauries de seguir la corrent. Perdona, què? Es diu clarament que tu tens una ànima, però tu també hem nascut marcats pel mal. Perdona, qui ets? De què va aquesta tia? No ho sé, però sembla que li haurem de donar una bona pallissa. Tu! La nova! Pots saber a què vas? El meu germà el Curt ha fet una pregunta. Ei, Tami! I que a la cantina no permeten l'entrada de bolleres, bolers? Però pel que sembla, sí que estan les portes obertes als gilipolles. Corre, va! Soc la Verònica Solla. Qui ets tu? El meu nom és Jonadim, però tothom em diu JB. I què has vingut a fer fins a Sherwood, Ohio? La meva mare té una fàbrica d'enderrocs. Enderrocs. Sí, a la dona li encanta enderrocar coses. Saps l'anunci de la tele? De municions DIM. Si afanosa, una ruïm. Ah, sí! I llavors pregunto
un botó i la pantalla explota. És la teva mare? Sí, ja pots veure com és la dona. Verònica! Jo també tinc la meva creu. Kurt, Tami, passeu-vos-ho bé a la festa, carinyo. Quina merda! Tenim els veïns controlant-nos. Quina merda! Què importa si els papes no hi són i diuen que les poden? 3 no és com abans, ja l'has sentit, ja som prou grans. Sempre soia poca llum, l'hora de pujar volum. Anar ben passat, digna de tot esbrollat. Va que hi hagi foc i fum, l'hora de pujar volum. Un mata les ben nou, puja a veure com es mou. Anem tots al pis de dalt, fent-nos una bacanal. Estem tots sols i toca festa. Festa, Quan toca festa, festa. els papes han marxat i tot l'alcohol ens han deixat. Toca Festa, festa! Primer l'assalt, després veus i al final el llibre. És molt important fer-ho en ordre correcte. Ho portes a la sang, just com la meva mare. Verònica, estàs molt bona. Wow! I m'ha mirat i sembla que aniria volant. Però portem un colocón i és que els papes ja no són. Ei, passa'n un, que vull fumar. És un porro ben liat i és que els papes han estat. Somnis més veritat quan veus que quasi t'han acceptat. Ja no tens ara ni tinc clar per fer la vida suavilla. Tots som aquí i toca festa. Festa que no té fi, no para festa. Festa, mentira, passarà. Sembla que això és fotre mà. Festa, festa, ara sembla que estan. Festa, festa. Ei, gent, escolteu! Què ens farà tota aquesta gent dels Reis Orbacs al partit d'aquest diumenge? Ens farem plorar! Festa, festa! Ui, sí, comencem a madurar! Festa, festa! Para, imbècil, deixa'm ja! Festa, festa! Mira allà, acabo de veure uns quants nanos de primer colant-se per sobre la tanca de la piscina. Dius, nanos de primer. On sou, capullos? Vinga a buscar-vos! Ei, esteu bé? No necessitava la teva ajuda. Oh, gràcies, Cedar, que agradable! Volem follar, oh, quina festa! Festa! No paris de mamar! Oh, quina festa! Festa! Marta d'Oro, dai-lo. La fàbrica dels polls hem de... Calla, Cedar. Sorry, Cedar. Mira, viva, ole, Ven, ven, diri-diri-deng, ven, ven, diri-diri-deng. No puc creure que al final hagin vingut, tio. Quins nervis, li vull a la Kurt. He portat un piqui. Com s'atrevi de venir? Mala decisió! Aquí us recorda aquest porquet fa la mateixa olor. Ven, ven, diri-diri-deng, ven, ven, diri-diri-deng. On són els nanos de primer? Ei, Kurt, no pensava venir, però va passar una molèstia d'escriure amb aquella nota. Quina nota? Per què et sembla tan rara? La gent no t'ho dirà tant si actues si és normal. Què és aquesta merda? Això no porta alcohol. Estàs intentant enverinar-me? Ven, ven, diri-diri-deng, ven, ven, diri-diri-deng, ven, ven, diri-diri-deng, diri-diri-deng. Estem tots sols i toca festa. Festa, pots treure molts quan toca festa. Festa, a pujar aquest grup, volem més foc i molt més fum. El millor del món, tot el que fem quan ells es són. Si ho hem desitjat, ens en podreu haver marxat. I quina festa, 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 festa. Atenció, Westerners! És hora de celebrar la nostra victòria sobre els Razorbacks, destrossant la imatge de la seva mascota! Necessitem un voluntari per donar el primer cop a la pinyata. Marta Donut, crec que hauries de fer els honors. Si no sabeu com va aquest joc, ensenyem a aquesta noia una mica de l'esperit de Westerberg.
Marta! Marta, Marta, Marta. Porteu la pintada. Estàs molt malalta, Heather. Què fas, Verònica? Dóna'm això. Verònica! Va! Sí? La vols? Sí? Apa, agafa-la. Què passa? Ves cap a casa, ja t'ho explicaré. Ves! Bé, ho he intentat, però dimiteixo dels meus càrrecs a dins de la Gestapo del pintallavis i me'n torno a la meva vida de persona normal. No. No em mereixis que no em trobo massa bé. A partir d'avui no podràs tornar a ser una persona normal. A partir d'avui seràs una ex-persona. Ni tan sols els losers et tocaran ara. T'he acceptat el no-res. I com m'agraeixes? Amb una vomitada. Oh! Jo ja sé amb qui dinaré dilluns. I tu? Estic morta. Què fas caminant a aquestes hores de la matinada pel meu carrer? No sabia que vivies per aquí. Porto tota la nit voltant per tot arreu. No he dormit. Estic morta. La Heather Chandler ha decretat la meva mort. M'ha esborrat. A partir de dilluns a les 8 del matí ja no existiré. He d'anar a casa de la Heather. Necessito anar-hi, fer-li la pilota i que em torni a acceptar. D'acord, deixa'm que t'acompanyi. Gràcies. Heather, sóc la Verònica. He vingut a disculpar-me. Espero que portis genolleres, puta. Porta'm una ostra de la pradera i m'ho pensaré. Ostres, de la pradera? Què porta? Un ou cru, vinagre... Tabasco, salsa Worcester, sal i pebre. Oh, aquí la meva venjança. Penso ficar-li un gapo a dins i ella no ho sabrà mai. Li falta l'ingredient, el remei més efectiu per la ressaca. No siguis bèstia, això la mataria. Què fas? No pots... A més, ella no s'ho veurà amb aquest color que té. Però si ho posem aquest got, ella no sabrà el que hi haurà dins. No em fa ni mica de gràcia. A què esperes? Va! Vull la meva medicina! Verònica, has agafat... Què? Res, bona sort. Bon dia, Heather. Les dues vam dir coses ahir la nit de les que segur que ens penedim i... M'agradaria molt més sentir això que m'has a dir si et posessis de genolls. Ah, ja. Bé, de totes maneres... Creus que estic de conya? De genolls! Molt bé. Tot i així per mi encara estàs morta. Hòstia puta. Què fas? No et quedis aquí parada, truca una ambulància! Ja és massa tard. Heather, desperta! Oh, Déu meu. Acabo de matar la meva millor amiga! O la teva pitjor enemiga? És el mateix! La policia pensarà que ho he fet expressament. Hauré de fer la selectivitat al trullo! S'estava llegint la campana del vidre. Oh, no. O sí, tu ja has imitat la seva lletra, oi? Ui. Fes.
que soni tot molt profund. Els meus problemes eren una miríada. La Heather no hauria fet servir mai la paraula miríada per suspendre l'examen de vocabulari. Estimat món, encara que no us ho cregueu, jo he conegut el que és la por i la solitud. M'he amagat darrere d'un somriure i darrere de roba cara i sexy. He après a fer petons amb llengua. Però el món m'ha aixafat amb un gran pes. Soc molt fràgil, tot i ser bonica. També soc sensible. Soc molt més que moda i maquillatge. No ignoreu el jo que hi ha dins meu. Collons. Fas que soni com un anunci de tampons. Uah! És un assassinat! Aquí hi ha una nota de suïcidi! No van saber veure el meu interior. No van mirar mai més endins. Jo era algú que buscava amor, plorant tota sola a les nits. Ser guapa és un fet horrorós, sota una miríada de pors. Miríada! Molt bé! Crec que el que la nostra escola necessita és una sessió de teràpia de grup, com les d'abans, i allà parlem i compartim els nostres sentiments. Crec que vam jutjar malament a la Heather Chandler. Has llegit la seva nota de suïcidi? Llegida de debò. Repartim-les a tothom. Doneu-ho tot a ONGs, als meus barrets, als meus vestits, que els nens malalts no passin fred. Vull que doneu als meus abrics de camells i drogadictes. No van mirar mai més endins. No van saber qui era realment. Jo era algú que buscava amor plorant tota sola a les nits. Ser guapa és un fet horrorós. Mare! Això és l'hòstia! Soc més famosa que la Marilyn! Hola? Verònica, necessito la teva ajuda. Soc al cementiri. Què passa? Afanya't, sisplau. És una emergència. Estan bé? Han perdut el coneixement. Jo, la Tami, el Kurt i la Heather Duke hem vingut aquí a portar una ampolla de Thunderbird a la tomba de la Heather. Ja saps, de part de la colla. I ja se l'hem begut tota. La Heather i la Tami s'han quedat cau i llavors el Kurt m'ha començat a magrejar i no volia parar. Després de tot el que va passar a la festa, per què m'has trucat? Bé, aquest era el pacte, que si aconseguia que vinguessis, el Kurt em deixaria tranquil·la. A canvi de no deixar-me tranquil·la a mi? Vaja, dit així, sona molt malament. Marxo. Verónica, ja ets aquí. Kurt, que la Verónica ja és aquí. Kurt, que la Verónica ja és aquí. Va, Heather, em deixis així una altra vegada? Kurt, que t'he dit que no, però mira qui ha vingut. Marxo. Ei, Verònica, tinc la cara endolla que m'explota. Com un riu a punt de desbordar-se i fa molt mal. És científic. Necessito descarregar. Estàs molt bona. Que no tens mans, fes-les servir! No diguis aquestes coses tan No lletges. li faltis el respecte al meu germanet. Has ferit els meus sentiments. De què esteu parlant? Verònica! Em fas venir malós. Veus com tens collons, Em fas venir malós. com teus aranyons, Els tinc ben durs i blaus, a punt de i passar. no pots marxar. Patint és el necessitat, ha de deixar-t'ho fer. Ai, que m'exploten, I te'ls ajudaré. si nero flotant. No veus que estem en blaus, Digue'm, sisplau,
això ja està. Li fas posar els braços, li fas posar els braços, li fas posar els braços. Mira, ja són els teus esclaus. Fes que no siguin Estimat diari, ahir va estar a punt de passar. La Heather Chandler era l'única persona de l'institut que podia controlar en Kurt i la Tammy, i ara és morta. Oh, mira que té remordiments, ara. Oh, estaré escopint líquid que s'ha embussat durant tota l'eternitat. Tècnicament, jo no vaig matar la Heather, ja ho sé. Però tot i així, em sento malament. Però no tan malament com m'hauria de sentir. I això encara em fa sentir pitjor. Ei, noies! Estic esperant les vostres disculpes per haver estat unes males persones sense cor ahir a la nit. Estem netejant la taquilla de la Heather. Una mica de respecte, no? La Heather diu que és tan falsa. Verònica, digue-li alguna cosa. Verònica? Verònica! Heather, calla tu! Ara ja no hauré de callar mai més. Ei, que aquest era el llaç de la Heather. Calla, Heather! La Heather Chandler ja no hi és, així que em toca a mi ocupar el seu lloc. Ocupar el lloc de la Heather? Sí, us plau. Mira, Verònica, hauries de preocupar-te menys de mi i més de la teva reputació. En Kurt i la Tammy van dient per tot arreu que ahir us vau muntar un trio els tres. Així que un trio, eh? No van fer cap trio, no va passar res! Jo ho recordo molt diferent, Verònica. Calla, Heather! No, és mentida, és mentida. Kurt, Tammy! La Verònica diu que no us valia amb vosaltres ahir. Ho has fet. Va ser la canya. Oi, germaneta? Marxem, JD. Quina merda. Estàs bé? Hem d'acabar amb ells, amb tots ells. Hello. Kurt? Ei, Verònica? Com heu sabut que fer un tio amb vosaltres dos era la meva fantasia? Bé, no ho sabíem, però mira, hem encertat. Si voleu que fem que la fantasia sigui realitat, quedem al bosc darrere el cementiri, a la posta de sol. Vaig a depilar. Uau, són de veritat? Sí, però les carregarem amb bales i xiló. El dormirem al Curi a la Tammy. Farem que hagi sigut un pacte de suïcidi. Ho acompanyarem amb una nota. La Tammy i jo hem mort perquè havíem d'amagar el nostre amor secret en un món que no ens comprenia. La Verònica. Així que, ens hi posem o què? A poc, Kurt. Comptem fins a 3. 1, 2 i 3! Has matat la meva germana! Per què ho has fet això? Era tot una broma! Tammy, estàs inconscient, oi? Tammy! No ho entenc. Què collons has fet? ser la següent per escampar aquest monteu del trio amb els bessons Kevin. Prou, JD. Ja hi ha 3 persones mortes, això s'ha d'acabar.
JD, com va morir el teu pare? La meva mare va dir que va ser un accident, però ell sabia el que estava fent. Va entrar en aquell edifici just 2 minuts abans que la meva mare l'enderroqués. Va entrar i em va dir adéu per la finestra i... Cabum! I em va deixar. Em sap molt greu. No passa res. El dolor em fa pensar més clarament. I jo tenia molta feina. Feina? Quina feina? Convertir en aquest lloc en un món decent per les persones decents. I quan s'acabarà? Quan tots els fills de puta siguin morts. Prou. Tens traumes, tenim traumes, però això no ens fa millors. No ens fa savis, no ens fa dignes per triar qui viu o no. Una vida més senzilla, veure pel·lis dins del llit, fer cerveses, anar de festa, una vida en mi, tenir-ne sols 17, és tot el que vull fer, crec que et puc fer feliç, si puc ser part de tu. Ens pareixen o abandonen, tens raó, això ens fa mal, però passem full, prenem aire, anem de compres i a sopar, jugar a bitlles, joc de cartes, preparem-nos per Nadal, apropem-nos i banyem llums, deixis de mirar, tenir-ne sols 17, no pot ser tan complex, crec que et puc fer feliç, si puc ser part de tu. Desgraciat adolescent, si encara hi tenim temps, digues què vols fer, davant estem avui. Traumes, masses traumes, però jo el vull tenir a prop. Si ens agafen amb més força, aquí estic si és el que es puc. Tenir-ne sols 17, jo sóc el que es puc. Si encara hi tenim dret, si jo t'escullo a tu, jo t'escullo a tu. Jo t'escullo a tu. I tu què t'has pensat? Que tot serà com si no hagués passat res? No facis aquests ullets de catallet. Aquesta noia no està bé del cap i ho saps. Calla! Només la millor amiga morta et pot dir les veritats de la cara. Verònica, necessito la teva ajuda. I tant, què passa? Alguna cosa no quadra. Em sembla que la Tami i el Guru van ser assassinats. Vaja! Flipo molt fort en colors. La Dora l'investigadora t'ha enxampat, Verònica! Però per què ho dius això? Van trobar la nota de suïcidi? Però podria estar falsificada. A veure, tu falsifiques coses tot el dia, oi? M'encanta aquesta friqui! Però qui voldria matar la Tami al cort? Estava pensant en la teva nova amiga, la JD. Té alguna cosa estranya en aquesta JD. Sembla que la Verònica va directe a la presó de dones. Ho he registrat aquí a la JD i pensava que tu potser sabies la seva combinació. Segur que hi ha coses molt interessants dins d'aquest
d'aquella taquilla? Aquesta és una teoria molt boja, Marta. M'és igual tot el que estigui dient la gent. El Kurt no estava liat amb la seva germana. Kurt, eres un imant per les bledes. Que almenys li agrada a algú. Fric, moc, Bruixa! loser! Prou ja! Prou què? Verònica, què et passa? Només estic intentant entendre tot això. Ella em va papar tot, te'n recordes? Al pati. Feia el P5, va ser a P4. I el meu cor sap la veritat. És hora de triar, Verònica. Menjar o que se't mengi? Per què em va escriure aquella nota si no sentia alguna cosa per mi encara? Ja saps el que has de dir. Per què em va convidar a la seva festa? Vaig a preguntar-li directament a la JD. No! Tens prou ovaris per dir-li? Ai, m'esgotes, Marta. De debò que ho fas. Què vols dir? En Kurt no et va escriure aquella nota. Vaig ser jo. No. Sí, m'ho van fer les Hedes, va ser idea seva. Tota l'escola sabia que et faríem la broma i ningú va riure més que el mateix Kurt. Ell no t'estimava. Era un carallot i ara és mort. Accepta-ho i tira endavant! Merda. Li havia de fer mal. Si l'ajuda l'enxampa xafardejant les seves coses, ella La mataria? Això és el que et fa por? Creus que ella ho faria? Verònica! Aquest és un espai segur on tots ens podem expressar. Volem que compartiu el vostre dolor. Jo he estat pensant en treure'm la vida. El meu roig nòvio, o el que sigui, s'ha suïcidat perquè estava embolicat amb la seva germana. I la meva millor amiga semblava que estava perfectament, però ja no hi és tampoc. Cada dia em fa més mal l'estómac i cada matí quan agafo el bus sento com el meu cor batega més ràpid i més fort. Estúpids taps de seguretat! Heather? El suïcidi és una cosa privada. Estàs llançant la teva vida per convertir-te en una estadística que surti al diari dominical? És la cosa menys privada que pots fer. Però què passa amb la Heather, el Kurt i la Tammy? Si tothom es llancés des d'un pont, tu també ho faries? Segurament sí. Si fossis sempre feliç, no series humana, series la presentadora d'un concurs de televisió. Gràcies per venir. De res. Per què deixes que la Heather McNamara sigui viva? Saps que una Heather morta sempre és cosa bona. És la meva amiga. I per què deixes que la Heather Duke sigui viva? Ella ha volgut que la Heather McNamara es vulgui matar. Les coses no canvien, si no. Vam quedar que no tornaríem. Per què portes una pistola? No em truquis. No em diguis res! Si un somni no es fa veritat, és una mentida o alguna cosa pitjor. A P4 tot era més fàcil. Ell era dolç amb mi. No li importava si era alta o baixa. Em deia que era guapa. Un dia, a la migdiada, ens va tocar al costat i vam dormir junts. Vaig somiar que em venia a buscar sobre un cavall alat i sobrevolàvem l'escola. Quan em vaig despertar, tenia un cabell seu a la meva samarreta. Així que el vaig guardar dins d'una capseta i el vaig portar tot l'any a la motxilla. Vaig ser tan feliç! Però a l'institut no hi ha migdiades ni somnis. Potser en això consisteix fer-se gran. En deixar de somiar. Doncs sabeu què? Que jo no em faré gran. Que es quedin en el seu món d'odi i d'insults. Jo seguiré somiant.
estava meditant. El que vas fer va ser horrible. Mira, deixeu de xerrameques i signeu això. Què és això? És una petició per fer una festa. Jo passo. Ai, Verònica, per què em toques els ovaris? Mira, és idea de la teva amigueta. De la JD? Han fet el formulari i tot. No sé què està tramant la JD, però no pot ser cap cosa bona. Ai, mira, és igual. Puc falsificar la teva signatura. Igual que he fet amb la de la Marta Donut. No deu estar pas en condicions de signar res després del que va passar ahir a la nit. Què va passar ahir a la nit? Va saltar del pont vell amb una nota de suïcidi a la mà. Oh, Déu meu, la Marta S'ha trencat uns quants ossos i prou. És només una loser intentant imitar cap a la gent popular i cagant estrepitosament. Un petardo noruec a la sala de la caldera, com la teva mare. Aparta't de la bomba. Aquesta coseta? Jo ni tan sols anomenaria una bomba. Això és per escampar els paquets de termita que juguen en el gimnàs. Això sí que són bombes. Mònica, què fas? S'ha acabat, JD. Quin cable has d'allà? Quin cable? Joana! Estimat diari, la ironia és que mai no vaig tenir l'oportunitat d'escriure la meva nota de suïcidi. Has escampat la bomba del gimnàs. Ningú morirà excepte tu que encara portes aquesta cosa. He matat a gent i he de pagar pel que he fet. No. Tu no. Jo. Jo destrueixo coses com la meva mare. A mi mai s'ha d'acudit construir res. En canvi tu... I si fa? Allunya't! O si no, què? Dóna una volta, Verònica. Marxa. Vés-te'n, Verònica! Vés-te'n! On eres? Fots molt mala pinta. Sembla que vinguis de l'infern. Sí, però he tornat. Què fas? Escolteu-me, prou de guerra, ara arriba un aire nou. No volem ser les dolentes, n'hem tingut tots ben bé prou. Espatllades, espantades, unes frics, no passa res. Som prou fortes, no estem mortes, Marta, vols quedar despert? Què? Els meus plans previs han saltat pels aires. Així que pensava que si no tens res aquest vespre podríem fer crispetes, llogar una peli, alguna cosa amb final feliç. Què et sembla? Existeixen els finals feliços? Jo no sé si hi haurà guerres ni si tot haurà canviat, però t'enyoro i valoro molt la teva amistat. Toca ser adolescents, toca passar-ho bé. Si ara no tinc el món, doncs ja el trobaré.
passa alguna cosa? Tens dubtes de raó? T'hem acceptat perquè ara em toques els collons. Et fotria un cop de puny aquí davant de tothom. Però estic com d'humor de fer un favor. Escolta, cony! Crec que és molt important. I no estàs sense fer. Les coses i enrotllar-me amb tot. Escarpant tot, provocar molt dolor. I empatant collons, torna les missions. Cada mà fàcil, brana. Sembla tothom, brana, boca i roc. Amb el cotxe, amb el quadre, va. Nena, no m'aplica, no. Mira com el meu record. Has de demostrar que ja no es pot el seu record. Quan entres dins el meu record. Els noms han faltat, els teus peus els tindràs. Has de fer, has dit, passi-ho bé. Adéu, no diré que jo